L'aigua, un bé cada vegada més preuat per la persistent sequera que afecta a la Comunitat Valenciana. Tots els municipis necessiten gestionar els seus recursos hídrics, però la majoria no tenen capacitat per a fer-ho. És per això que s'ha celebrat la jornada Proveïment i gestió d'aigües a l'àmbit municipal, organitzada per la Diputació de València amb la col·laboració de GEBASA, a la qual han assistit més d'un centenar d'alcaldes de la província, tots ells molt interessats en com poder resoldre el greu problema de l'abastiment d'aigua per als seus ciutadans. Des de la Diputació de València hem volgut poder oferir a través d'esta jornada de caràcter tècnic a tot l'àmbit municipal els diferents coneixements que tenim al voltant de la gestió eficient del cicle integral de l'aigua. L'objectiu de la jornada no és altre que generar un foro de debat per a debatre el que són els models de gestió i que crec que la conclusió queda clara, que és que la millor gestió és aquella que té un bon servei eficient i de qualitat. I ahí està on està l'empresa pública GEBASA, al costat i al servei dels municipis, per oferir aquest servei eficient i de qualitat. La Diputació de València va crear fa 30 anys l'empresa GEBASA amb vocació de servei públic per poder solucionar els problemes hídrics dels pobles més menuts. En l'actualitat compta amb un soci tecnològic, Global Òmnium. GEBASA gestiona els serveis de proveïment d'aigua, clavegram i depuració a 56 municipis de la província. Però molts dels alcaldes desconeixien que aquest greu problema per a ells de la gestió de l'aigua pot estar resolt amb aquesta empresa de la Diputació. Quan entrarem nosaltres en l'Ajuntament, no teníem la gestió de GEBASA i teníem tot el terme obert, el municipi per tots els puestos obert, tot eren problemes. Entonces va ser contratar a GEBASA i l'Ajuntament de Guadasséquies deixar de tindre tots els problemes que teníem. Presta els seus serveis també de reparació d'avaries les 24 hores del dia, els 365 dies de l'any, i són capaços de detectar les fuites existents a la xarxa. Una cosa molt important si tenim en compte que hi ha municipis que perden el 70% del seu cabal per fuites.